paid my dues time after time. I've done my sentence. Un poble que ha estat ric i poderós per la seva indústria i la seva activitat, si no perd el seu caràcter i la pròpia opinió, torna a aixecar-se tan bon punt, rebi el primer impuls. Doctor Antoni de Capmany, 1791. Aquest cava és l'hòstia. I si fixeu-vos, cava 2014. Amb 300 anys ja n'hi ha prou. Catalunya, nou estat d'Europa. Grup Natur. Embotellat, pas, bla, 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 Sant Feliu de Codines. Un poble que ha estat ric i poderós per la seva indústria i la seva activitat, i no per el seu caràcter i la pròpia opinió, torna a aixecar-se tan bon punt rebi el primer impuls. Producte de Xerna, xarxa d'establiments amb consciència nacional. Doncs bé, el cava 2014 ha sigut llançat el 14 de desembre. Doncs des del 14 de desembre que l'han llançat fins al 5 de gener han venut 5.000 ampolles! 5.000 ampolles! És una canya! 2014, la victòria és nostra. El cava és el nèctar de la felicitat col·lectiva. Si hem batejat aquest cava que tenim a les mans 2014 nou estat d'Europa, és perquè estem convençuts que no pot existir una joia més gran pels catalans que el dia de la seva independència, com a poble. Serà l'any 2014, tot dependrà de nosaltres, de la nostra habilitat i del nostre coratge. Però ara depèn sobretot de la fe que tinguem en nosaltres mateixos, que aquest cava ens doni la força necessària per assolir el 2014 la més gran victòria de Catalunya. La guardarà per una ocasió especial, però què collons? Però què collons? L'obriré a la vostra salut. Hòstia! Hòstia al cap! A veure si es pot veure. Hòstia al cap! Catalunya, nou estat d'Europa. Desperta, ferro! La guardarà per una ocasió especial. Mireu el tap.
aquí tothom. La guardava per una ocasió especial. Però què collons, he comprat dos caixes. Demà m'arriben 12 ampolles. Sempre és igual, la mateixa història. Més coses. Avui he anat a sopar a un restaurant xinès i ha estat molt divertit perquè ells m'han ensenyat algunes paraules en xinès i jo els he explicat el que és Catalunya i els Països Catalans. Ells ja sabien que existia el català, però d'alguna manera pensaven que estava en Espanya. Llavors jo els he explicat, he utilitzat el punt, el diari El Punt, amb el mapa, els hi he tret la part de Portugal, els he dit això és Espanya. Llavors, els he dibuixat els Països Catalans i la marca del Principat. És a dir, mireu, això és el que diuen Catalunya, el Principat, i tot això, les illes, és de parla catalana. Tot això és de Catalunya. Llavors, ells ho han entès molt fàcilment i els he explicat que a nosaltres ens van atacar amb les armes. I sí, ho han entès molt bé, inclús la noia xinesa m'ha dit algunes paraules que coneixia en català. I bé, m'ha ensenyat algunes en el seu idioma. Per exemple, tenim Ni Hao Ma, com estàs tu? Heng Hao, molt bé. I bé, a canvi ja saben el que són els Països Catalans. El cava, a veure. Jo no sóc cap expert en cava. Diria que té un toc com una miqueta fort, una miqueta àcid, pel meu gust. Puja bastant. Té, aviam si ho diu, té un 11,5, un 11,5% de volum, hòstia, quasi tant com el PIB que ens roben cada mes, cada any. Quasi tant com el producte interior brut que ens roben cada any. I l'ampolla val uns 5 euros, depèn del joc. O sigui que està bastant bé de preu i per celebrar qualsevol cosa, doncs, ja us dic, jo he comprat dues caixes i ho he començat a dir a la gent i ja algunes persones ja m'han demanat alguna ampolla d'aquestes caixes. O sigui que les caixes són d'ací, n'he comprat 12. Punt i principi de viure sense tu.